participar en aquestes eleccions. No sé si tothom ho va fer, però almenys jo vaig respectar aquest període. I posteriorment, bé, he preferit estar durant uns mesos fora, fent partint de zero una altra vegada. Em tornaré a posar al dia del futbol català, del que hem de parlar aquí. Si vostè està al dia, home. Vostè està al dia, absolutament. No, he preferit estar una temporada una mica al marge i ara, bueno, tornarem a reprendre, no patirem aquells temps, aquella època en què el senyor Castellano, bàsicament, cada setmana li demanava que es presentarà i es tornarà a presentar, o sigui que estarem molt més tranquils i també, per la mateixa raó de que no hi ha eleccions a la vista, estarem també molt més tranquils per dir el que ens sembli dintre d'un ordre, però el que veiem i denunciar tot el que sigui denunciable i parlar de tot el que es pugui parlar i s'hagi de parlar tant del futbol en si com de la federació, com ha començat dient el senyor Castellano, i tot el que no sigui ben vist pel futbol català, doncs si s'ha de dir, ho direm amb molta més llibertat, perquè en aquest moment, repeteixo, ni hi ha eleccions a la vista, ni hi ha candidats a la mesa aquesta, i per tant podem parlar de tot. Doncs aprofitarem per dir que durant la preparació, ara recordarem